Avui comença la setmana plena de xerinola i diversió, que començarem avui amb el pregó del rei Carnestoltes. Que l'heu vist ja? Sí? On? On? Em sembla que està ben amagat. L'haurem d'escoltar molt i molt bé quan aparegui, eh? El cridem perquè aparegui. Vinga, rei Carnestoltes! Oh, no se sent gaire, no. Però una altra vegada, rei Carnestoltes! I l'últim amb tota la bufera, vinga! Rei Carnestoltes! La cultura de Teguán ve
y sempre han menjat molt saludable. Sempre mitjà tindré pas del gent n'hi ha. A tercer els nens i nenes volen tant estudiar que de vegades la Tònia s'ha d'aturar. A tercer veu la Cesomita, a la Cesa i li agrada veure alguna vegada. Doncs no se'n va de fer bé, doncs vinga, dona-li a la Maribel. Els nens de fer bé, de la Isa, la van adaptar amb ella, doncs cada dia es cuina una bona paella. Ella tindrà molt content amb la Marta d'estar, per això cada dia ella vola de fer. I nosaltres, tant més gran, som el cicle superior, Déu-n'hi-do, som els millors. A la cara de cinquè A, als nens i nenes li agrada ajudar. Amb un cicle de merda i la teva carpeta, la figureta verda, surt de classe i deixa la porta oberta. Vingueu el cicle bé a la Rosalia, que porta un cafè cada dia. Si la vella s'ha de descriure, diria que de tant en tant se l'escapa el somriu. La Mònica de Llet mai fa les coses al revés. A la Cristina Montaseny no li entenem res quan li parla la classe d'anglès. Escolteu, sona la música, mentre el Felip ens toca la trompeta, la Neus carbona una bombeta. Ara, ho t'ho explica, creus que et pots amagar? Després de l'exercici et parlo un malaltici, que creus que et tindràs i tindràs molt taller. I a l'Ulla, si vols aprendre a jugar, ara no tenia l'hora de saber guardar. Si et portes ja amb la Cristina, et posaré una medicina. La Laura d'Educació Especial és una dona sense plorar. El Manolo sempre diu bona nit, perquè té ganes d'anar-te al llit. A la biblioteca la Núria ens feia dir, tant que gairebé cada dia s'ha portat. La Mercè, la directora, és molt organitzadora. Si t'has fet una ferida urgent, fes a l'Emilia i et posarà el llet. La cullera i les monitores li donem un bon consell. No menjarem marbre ni pensament ni la pell. Entre la mill i la taula ens pot el menjar, a l'Anna li ve amb ganes de despertar. Quan viatja la cuinera Cristina, a la maleta sempre porta una mandarina. La senyora de la neteja renta les taules de totes les aules. La menja diversió. Durant uns dies lliurem festa i ens agradarà fer molta pesca. Però atenció, unes altres seguirem. Ens ho maten el nostre amic. Dimecres un bigot i les nenes portareu i els nens cascos prepareu, perquè ja us ho portareu.